necessitem és aquell tipus de carbassa que veieu allà dalt. No totes les carbasses serveixen per ficar benzina. És a dir, una carbassa blanca. Llavors, la tallem, que és el més difícil. Jo no vaig poder tallar. No? I llavors vaig tenir sort que la carbassa era petita i la vaig ficar directament a l'olla a pressió. I va ser després de ficar-la a l'olla a pressió que la vaig poder tallar. Però costa bastant, Hi ha qui diu, tu llença a la terra. Jo no em vaig atrevir perquè els veïns potser se'n queixen. Però et costa molt de trencar. Llavors, si la compreu petit, o sigui, un tamany que us càpiga dins de l'olla a pressió, o dins d'una olla, la podeu ficar directament i després sí que costa poc tallar-la. Llavors, jo el que vaig fer és això, ficar-la a l'olla a pressió, però poder ficar en una olla normal. Quanta estona de temps? Això, a l'olla a pressió, després que comenci a treure l'aire, uns 20 minuts. També depèn del tamany de la carbassa. Aquesta era d'1 quilo i van ser uns 20 minuts. I si fos una olla, el doble, 40 minuts. Llavors, agafem, en aquest cas ha estat 1 quilo de carbassa, quan ja l'hem ficat a bullir, la parteixo, li traiem les pipes aquestes negres que es veuen al mig, les separem, són molt fàcils de separar, i traiem tot el que hi ha dins, que són com fils. No sé si heu vist mai una carbassa blanca per dins, tots els dins, que és aquest cabell d'àngel, no? Llavors res, simplement traiem molt bé el suc, perquè després li ficarem el sucre. Més o menys, com és bastant dolça, jo li fico la meitat de sucre. Si s'agrada encara més dolç, doncs més sucre. Què passa? Que si no ho hem exprimit bé, hi ha tanta aigua que ens equivocarem. I bé, simplement, si tenim 1 quilo de carbassa, mig quilo de sucre, i ja està. I ja ho fiquem dins de l'olla un altre cop amb la llimona, llimona si voleu, canyella si voleu, si no voleu, doncs no fiqueu res. I això, la canyella sencera. I també el mateix, repetim el mateix procediment. Un quart d'hora més o menys. Amb l'olla seria mitja hora. I ja està, i un cop ho teniu, tal com ha explicat la Paloma, ho ficaríeu al pot que ja heu esterilitzat i és per menjar.